els membres d'aquest poble i és el que volen ressaltar en aquest pregó. I aquestes festes del primer dissabte, pròxim al 10 de setembre, la festa del Beato Jacinto Orfanell a la plaça Major. I van en una dansa que també és molt típica, que ballaven les dames de les festes i els acompanyants, i tota la gent del poble que volia participar. I així també ens la mostren en el pregó de Castelló. Podríem destacar, com a curiositat també, que les dones tenien dos trajes per a ballar la dansa. Uh-huh. Un de dia, que portaven un mantó de manila i de seda, i l'altre era per a ballar per la nit. O sigui, tenien dos trajes. Tenien dos indumentàries. Volem molts mantons de manila en esta cavalcada del pregó, perquè és una peça que és molt típica de molts pobles de la província de Castelló i que es trau per a ocasions especials com esta. Sí, la veritat és que la indumentària, igual que antes han parlat de la música, també és fonamental, la variació que n'hi ha, i també recuperen, en part, també recuperen la cultura dels vestits i dels trajes dels pobles. Gràcies a tot això, la veritat és que fa que hi hagi gent interessada i no es perguen certes coses que moltes d'elles, a lo millor, ja estan un poquet oblidades. I tornem a peu de carrera amb la nostra companya Mònica Artana.